L'Ajuntament d'Alp ha iniciat el procés per tal d'adjudicar 12 pisos de protecció oficial en règim de lloguer. Aquests darrers dies s'han fet 2 jornades de portes obertes per tal que tots els veïns interessats poguessin veure els pisos per dins. Els habitatges estan situats al bloc on hi ha el nou consultori mèdic i aniran destinats a joves i a jubilats. Dels 12 pisos que hi ha, 7 s'han dedicat al col·lectiu de més joves, amb menors de 35 anys, i 5 pisos es dedicaran al col·lectiu de més de 65 anys o jubilats. La voluntat és una mica de cobrir aquests dos sectors de població. En un cas, per incentivar el jovent que es pugui independitzar, que tingui un primer habitatge a un preu assequible, i en el segon cas, en aquests pisos destinats a gent gran, també cobrir gent que potser ara viu sola, en pisos que també s'han fet vells, que no reuneixen les condicions. Per això ens ha semblat que era bo dedicar-hi 5 pisos en aquest col·lectiu. Des de l'Ajuntament d'Alp destaquen que en una comarca com Cerdanya, on fa uns anys es van construir moltes segones residències que van fer pujar el preu de l'habitatge, és important dur a terme iniciatives com aquesta. Però és cert que la comarca, totes les poblacions viuen això. Al final no hi acaba havent-hi dos preus. Els preus, i sobretot a l'època de la bombolla immobiliària, els preus van pujar i van pujar igualment per la gent d'aquí del territori. És cert que també, com ha anat el mercat immobiliari, també el mercat s'ha ajustat i avui en dia també els preus, tant en compra com en lloguer, hi ha preus més assequibles, però entenem que aquests pisos els tenim, per tant cal posar-los al mercat, i també triant en la franja de preu adequada també ens sembla que puguem trobar un col·lectiu de gent que se'n pugui beneficiar. Els joves a qui s'adjudiqui el pis pagaran 300 euros de lloguer al mes, mentre que el preu que pagaran els jubilats anirà en funció de la seva pensió, però es mourà entre els 230 i els 300 euros mensuals. El termini per presentar sol·licituds es tancarà el 30 de novembre i aleshores es farà el sorteig públic. Els empadronats a Alp tindran prioritat i si no hi ha prou candidats, el concurs s'obrirà a la gent de Cerdanya i a la de Catalunya.